Estimades fontines, estimats fontins, avui dilluns 11 de gener de 2021 estem en una situació de risc molt alt, amb 38 casos actius, 29 només d'esta setmana passada, dos més d'este mateix dilluns i 7 de la setmana anterior. Si tenim en compte que venim d'un mes de desembre sense casos positius, llevat dels 7 de l'altra setmana anterior, suposa una incidència acumulada en 14 dies de 1.864,57 per 100.000 habitants. Això és una de les incidències més altes de tota la comarca i de tot el Departament de Salut Xàtiva-Ontinyent. Comencen a aflorar els contactes d'este Nadal. Vull mostrar la meva preocupació, la del govern i de la corporació municipal, per la situació actual, al mateix temps que lamentem la situació a la que ens vegem abocats. Tornem a incidir en el fet de que cal ser més estrictes en el compliment de totes i cadascuna de les mesures establertes, perquè si no, no anem a poder parar això mai i els contactes van anar augmentant exponencialment. Fem un esforç addicional i tenint en compte sempre que no és el moment de relacionar-se amb altres persones més enllà de la unitat de convivència, dins de la mateixa vivenda. Si algú de la unitat familiar és positiu en Covid i viu a la mateixa vivenda, ha d'absolutament quedar aïllada en una habitació, tindre en compte que és perceptiu que no hi hagi cap contacte, que a ser possible no compartisca ni tan sols el bany, sempre que siga possible, i en cas de que siga necessari, sempre tindre en compte que les mascaretes de les persones convivents ha d'estar posada, que s'ha de respectar la distància física entre uns i altres, l'ús del gel hidroalcohòlic i la desinfecció de les zones comunes. No cal eixir al carrer, al treball o a dur el xiquet ja a l'escola, si tenim algun cas positiu en casa, si tenim alguns dubtes sobre si falta que algú confirmi o desmentisca algun cas i sempre estar en absoluta coordinació amb el centre de salut. No és el moment, xiquetes i xiquets, de quedar per a jugar després de l'horari escolar. Sentint-ho molt, vos he de demanar que es quedeu en casa, almenys estos 15 dies. Ixint i compartint quartelillos, jardins, espais públics, l'única cosa que podem fer és posar en perill a les nostres famílies i als vostres amics. Estem en un moment de la responsabilitat. Si has estat en contacte amb algú que ja ha donat positiu, autoconfina't, posa un coneixement dels serveis sanitaris, del centre de salut, i també, si heu fet les proves a algun centre privat, comuniqueu-vos sempre a Salut Pública, perquè es pugui aportar la traçabilitat dels contactes correctament. No ens fem cap favor si no li diguem tota la veritat a la sanitat, en aquest cas. En cas d'estar confinats, demanar sempre el suport a amistats, veïns, perquè deixen la compra a la porta de casa, evitant sempre el contacte i també el contacte amb els diners en efectiu. El servei de compra a casa de serveis socials està a la disposició de la gent major i de les persones amb necessitats específiques. Als llocs de treball cal tindre en compte que sempre s'ha de respectar la distància de la resta de companys i companyes, que almenys una hora, una vegada a l'hora s'aireja la estància i que sobretot a l'hora d'esmorzar se faça individualment, allunyats o en una altra estància, tenint en compte que és important que se faça la desinfecció de cadascú després d'eixer temps i sempre que sigui possible que se teletreballi. Cal recordar que les compres deuen de fer-se de forma setmanal. No estem en un moment en el que cal eixir a comprar tots els dies. Això, ara mateix, és un comportament irresponsable i no el podem permetre. Cal conscienciar-se a que hem de fer la compra una vegada a la setmana. Els serveis bàsics són la salut, el treball, l'educació, la compra. S'estan posant en perill
no només la situació sociosanitària de la Font de la Figuera, s'està perjudicant i molt la situació socioeconòmica del nostre poble. Com a Ajuntament, poc més podem fer més enllà de les recomanacions. Tots els grups polítics estudiarem sol·licitar a la Conselleria de Sanitat el tancament perimetral de la Font de la Figuera. És una decisió difícil i complicada. I probablement no siga la solució definitiva, perquè, evidentment, sense la voluntat de totes i de tots a quedar-nos a casa i a evitar els contactes innecessaris, ho tindrem tot perdut. Tot això no servirà de res sense el comportament responsable de cada un dels individus que conformem la Font de la Figuera. Ara, més que mai, més que vam fer de març a juny de 2020, és el moment de quedar-nos a casa, d'autoconfinar-se, de que al final tenim que pensar que d'esta podrem eixir el més pront possible, d'això només depèn de nosaltres. Esta situació sanitària i socioeconòmica depèn de totes i de tots nosaltres. Això només ho podrem aconseguir si som responsables. Vull fer un recordatori a totes les persones que van faltar des de març fins a juny de 2020. Ni elles van poder rebre l'acomiadament que mereixien, ni les seues famílies rebre el calor i l'estima que necessitaven. Posem-nos en la seva pell. Recordem aquestes situacions tan complicades i pensem que el fet de que a la Font de la Figuera no hagi hagut morts encara per Covid no suposa que no en puguem vindre. Estem posant en perill el futur i la convivència de moltes dels nostres conciutadans. No estem parlant de cap broma, estem parlant d'una pandèmia mundial. Estem parlant d'una pujada importantíssima al nostre poble. Del que fem aquestes setmanes, de les decisions que prenguem individualment, dependrà la salut de moltes de les persones que estimem, de les que vivim i volem conviure a la Font de la Figuera. De totes i cadascuna de nosaltres depèn el final d'esta història. Per favor, siguem responsables.